Destinar menys del 30% del salari net al lloguer o a la compra d'un habitatge ha esdevingut tota una proesa per al nostre jovent. La majoria no pot plantejar-se formar una llar perquè ni troba un habitatge assumible ni té estabilitat laboral. Per culpa de la immigració massiva i invasiva hem passat dels 6 als 8 milions, però el parc d'habitatge ha crescut a un ritme molt inferior, a raó d'un 1,33%. I, esclar, ara no hi ha pisos per tothom. I els de protecció oficial semblen en exclusiva pels nouvinguts. El sistema actual d'adjudicacions i les bases per accedir-hi discriminen el nostre jovent i beneficien les famílies immigrants amb fills menors a càrrec. Almenys han tingut la pensada de reservar el 25% dels 50.000 habitatges que diu que faran pel jovent. Esperem que no sigui només per col·locar el jovent que arriba amb un iPhone als dits després d'haver perdut oportunament la documentació a alta mar. No sé si m'explico. La follia proimmigracionista i la manca absoluta de visió a llarg termini dels darrers governs han abocat els catalans i molt especialment el nostre jovent i la nostra gent gran a competir per ajudes i facilitats amb qui ha entrat de manera irregular i amb clara intenció d'aprofitar-se del sistema. Important tercer món, han contribuït a desvulnerabilitzar els col·lectius més febles i desvalguts de la nostra pròpia societat. Qui fins ara era vulnerable a ulls de l'administració, de cop i volta ja no ho és, perquè n'ha entrat un que acredita menys ingressos, menys patrimoni o menys suport familiar. Tant d'esquerres que deien ser i han empobrit com ningú les classes populars de Catalunya. I de retruc han posat en risc la integritat i seguretat dels nostres joves. Gràcies a la seva temeritat política, hem d'aixecar punts liles a cada cantonada. De debò es pensaven que ens sortiria de franc això d'importar ideologies i cultures misògenes i homòfobes? Doncs no, ha tingut un cost, té un cost, i un cost molt alt. I no parlem només de les despeses econòmiques que genera l'increment de personal de seguretat o la instal·lació de mecanismes i sistemes de videovigilància. Parlem també, i sobretot, del cost vital i emocional que paguen les víctimes d'agressions i violacions que s'haguessin pogut evitar tancant les fronteres. Molt documental a TV3 blanquejant la immigració il·legal i cercant la llagrimeta fàcil. Però han vist cap reportatge que inclogui la versió de les dones que han estat violades en grup i a qui han destrossat la vida? Han vist les declaracions dels joves homosexuals que han rebut pallisses i tota mena de vexacions i humiliacions a mans de grupuscles que enraonaven àrab? No, això no interessa, oi? Això són percepcions, relats fantasiosos de l'extrema dreta. Poden maquillar la realitat, poden silenciar-la, poden colgar-la sota terra a cop de talonari, però no podran aturar el boca-orella. El boca-orella ja ha començat. Seny i ordre. I finalment, per pronunciar-se sobre les esmenes, té la paraula el diputat senyor Pau Ferran Navarro. Lleida i Girona, se'n diu. Manifestacions multitudinàries de volem acollir, partits polítics amb milers d'afiliats posicionant-se a favor de no deportar els menes i quan es cerquen famílies adoptives, ho vam veure ahir, ningú enlloc, tu, que fan comèdia. 2.242 menes i 4.208 majors d'edat amb pròrroga assistencial. Tots tenen pares al Marroc, al Magrib o a països subsaharians, però el nostre govern ha decidit que el qui els ha de proveir, mantenir i aguantar som els catalans. Una decisió unilateral, dotada amb milions d'euros dels nostres pressupostos, que genera un efecte crida incessant i que ens omple els carrers de joves inadaptats amb valors profundament antioccidentals. Joves que es pensen que guanyar-se les garrofes és picar la porta de serveis socials o estivar-li el bolso a la senyora Maria. Mentre creix la pobresa infantil a casa nostra, vostès aboquen recursos ingents a qui té progenitors vius a d'altres continents. No els importa, oi, arruïnar Catalunya si poden aconseguir el diploma de bonjans?
La seva hipocresia i imprudència saben qui la paga? La paguen els joves del país tutelats per la dgaia, que són obligats a conviure i a compartir recursos amb qui no hauria de ser aquí. La paguem al conjunt de catalans que veiem incrèduls com ens obliguen a mantenir els fills dels altres quan amb prou feines podem mantenir els nostres. Vostès es pengen la medalla i nosaltres paguem la factura. L'altre dia sentia el senyor Puigdemont dient que necessitàvem eines i recursos per mantenir aquests nens i nenes. Vostès diuen nens i nenes per ingenuïtat o perquè de debò s'ho creuen? En un 95% nois. A les nenes no les deixen venir de colònies pagades a Europa. Suposo que tots els aquí presents són conscients que aquests adolescents no arriben aquí de manera fortuïta. Venen amb coneixements i instruccions precises. Saben perfectament què han de fer per aconseguir la legalització i la moma de per vida. Tota mena d'organitzacions criminals i màfies els assessoren i en comptes de ser perseguides i sancionades, vostès les premien amb la Creu de Sant Jordi. Quin és el resultat? Desenes i desenes de centres gestionats per entitats privades amb ànim de lucre i milions d'euros que es perden pel camí. I tant és que cessin directores i subdirectors després de destapar-se escàndols, que els diners ja no tornen. I això sí, cap polític dimiteix. Han generat un reguitzell tal d'interessos i d'endollisme a redós de la immigració il·legal que fa feredat. No n'hi havia prou amb els centres d'acollida i els pisos de franc. Calia instaurar paguetes. Mentre el jovent del país no pot emancipar-se ni té cap tipus de remuneració, vostès adjudiquen nòmines mensuals de gairebé 700 euros a tots aquests immigrants il·legals extutelats. I una de les justificacions que esgrimeixen és que així no es veuen empesos a delinquir. Què és, que ara hem de pagar una quota per evitar delictes? Una tarifa plana per tenir-los contents i quiets? Quina mena de xantatge és aquest? Les oportunitats que neguen als nostres fills les regalen sense filtre a qui ve de fora i els racistes encara som nosaltres per llogar-hi cadira. Els nens i joves tutelats del país mereixen el millor servei i tota la nostra atenció i empatia. I els menes saben què mereixen? Tornar cap a casa amb les seves famílies. Vostès volen acollir? Doncs nosaltres ja n'estem ben tips de pagar els recursos dels catalans pels catalans. Per defensar les esmenes del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya té la paraula la senyora